Agricultor, en Agrosaforte asesoramos sobre los tratamientos más adecuados, plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos. Disponemos de pastillas enraizantes para plantones y hortícolas. Consulta sobre tratamientos para plagas, los mejores abonos ecológicos. Somos distribuidores exclusivos de Rocinante, tu escudo contra los ácaros, que potencia la actividad biológica, reduce el riesgo potencial para manipuladores y aplicadores y sin problemas de manchado de frutos. Y de Gesta, la mejor solución para luchar contra las malas hierbas de difícil control y el desembarado, lista para su uso, desecación de varetas. Tenemos todo tipo de herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjos, frutales, plantas hortícolas, plantas tropicales, aguacates, previa reserva. Agrosafor, calle Palmera, polígono industrial de Miramar, teléfono 96 280 2087. Agrosafor, la solución a tus tierras y tus cosechas sanas. Agrosafor patrocina el magazín diario de Telesafor. Hola, molt bona vesprada. Estem en l'hotel RH Bairén, en spa de la platja de Gandia, un dia més, i nosaltres ja tenim ganes, no, de començar esta nova temporada del test de magazine a Telesafor, perquè se'ns havien acumulat, se'ns estaven acumulant ja molts assumptes per a tractar, per a compartir amb tots vostès, i que volem donar difusió. Per exemple, avui tornem a aixafar la mar, la nostra mar. Per a què? Per a prendre consciència del treball que està realitzant-se a través de diferents entitats. Per exemple, sabem que està la implicació dels mateixos professionals del sector de la pesca a través de la Cofradia de Pescadors del Grau de Gandia, que s'impliquen en el manteniment i el respecte al medi marítim, al medi natural. També el GALP, Albufera Gandia Albufera, que és el grup d'acció local pesquera. I aquest treball ens arriba també a través del campus de Gandia de la Universitat Politècnica de València. I ens quedem ahir, en el campus, per a parlar, per exemple, teledetecció de xarxes abandonades o perdudes i d'altre material de pesca, i els mejillons com a filtradors, purificadors del medi ambient. Això és resumint molt el tema que ens ocupa avui, i volem tractar-ho tot amb una persona que ja és habitual, convidat habitual d'este test de magazine, i ens encanta parlar amb ell perquè aprenem coses i sobretot el que podem fer, no? Miguel Rodilla, professor del màster d'ecosistemes marins del campus de Gandia. Miguel, hola de nou, molt bona vesprada. Bona vesprada. Bueno, sempre hi ha temes, no?, projectes, i jo crec que avui ens quedarem en molts assumptes fora per falta de temps. Però comentava jo que és un plaer, no?, perquè som els projectes. Ara entrarem a parlar, en principi, d'estos dos que comentàvem, d'aquesta nova manera de la recerca, no?, de xarxes abandonades. Però són molts, afortunadament, moltes entitats, molts col·lectius, molts professionals que estan implicats en millorar o aconseguir aquest respecte al medi marítim, al medi natural. Sí, la realitat és que sí. Mira, en aquests projectes que has comentat, està participant el grup d'acció local pesquera, la cofradia de pescadors, perquè sense ells no seria possible fer això, una entitat que és una ONG que és Ucrante, i el campus de Gandia, que té el coneixement i els medis per a poder fer els estudis que fan falta. La iniciativa, a partir de l'interès dels pescadors, d'aquesta associació que té com a objectius la defensa o la conservació del medi marí i l'estudi del medi marí, i la gent que estem en el campus vinculats als estudis costaners i marins. Anem per parts. Teledetecció de xarxes abandonades. Cada vegada és més habitual veure el mal que poden fer aquestes xarxes abandonades, perdudes, també és el cas.
Per exemple, un últim cas crec que va ser en Guardamal del Segura, el cas un dron que gràcies al dron es va poder filmar el cas d'una tortuga que està en perill d'extinció, estava en una xarxa embolicada i la van poder ajudar i desprendre la xarxa, és a dir, que poden fer molt de mal les xarxes sí, en la mar. Sí, quan una xarxa queda abandonada o una xarxa s'ha gastat de forma il·legal, no l'ha fet servir un pescador professional o era un furtiu que l'ha deixat abandonada, la xarxa continua pescant. Si està en superfície pot enganxar a molts animals, però si segueix en el fons, ja ho podem veure amb facilitat, però si segueix en el fons, ella segueix pescant tal qual. Si els animals segueixen enganxant-se, es moren ahir i per tant els danys que acaba generant a curt, mig i llarg plaç són considerables. És a dir, és molt interessant poder detectar-les i retirar-les del medi. I si la xarxa és d'un pescador professional que com a conseqüència d'un temporal o d'una mala maniobra o de, pues, el desgast del material l'ha perdut, se pot ajudar a trobar-la, a recuperar-la i a poder recuperar ixa matèria i ixa ferramenta que és fonamental per al seu treball diari. Per al dia a dia. Que aprèn de teledetecció. Com es treballa aquest sistema? Sí, al final el que es fa servir és una ecosonda, un sistema acústic que el que fa és retornar l'eco que donaria aquesta xarxa. Aleshores, ahir la part interessant des del punt de vista d'investigació és pensar que tenim que ser capaços de detectar una xarxa, aquests filaments d'una xarxa, a vegades porten flotadors, però a vegades no, i nosaltres estem parlant ara de xarxes, però podríem parlar també d'altres elements com els cadufos, els palangres, que al fi i al cap acaba seguint un sedal i uns xicotets amps sí. Que estan ahí, que puguem identificar-los i diferenciar de lo que podria ser una pedra, una planta, de lo que és una xarxa que sí que pot estar activa i pescant activament. Clar, explicat ara mateix, escoltant-te, explicat d'aquesta manera, sembla molt, molt fàcil, però és un sistema que requereix de tecnologia, d'uns passos. No? Claro, és a dir, és un sistema, fa falta tindre pues, les ecosondes que poden servir, buscar quines són les freqüències ideals en les que podem detectar cada aparell i treballar per a poder interpretar aquests ecos que reus, perquè al final el que està arribant al receptor en superfície és un eco i acaba seguint un dibuixet pintat en una pantalla que te pot semblar qualsevol cosa, és a dir, tu dius, vale, això és Posidònia o és una pedra o poden ser peixets, és a dir, el poder detectar què és exactament el que tenim i buscant quina és la millor freqüència per a treballar és la tasca que hi havia que fer per a poder gastar el sistema exactament, d'una manera pues, generalitzada, no? De manera que ja en aquest moment el projecte presentarà els seus resultats a la conselleria el 15 d'octubre, perquè tenia que ser el 15 de setembre, però per a poder tancar-ho bé hem demanat un aplaçament d'un mes fins al 15 d'octubre, se presentarà ja uns materials que sí que permeten pues, realment poder eixir en una barca, passar per una zona on s'ha perdut una xarxa o se crega que pot haver una xarxa i detectar-la i saber exactament on està, poder baixar a recuperar-la i inutilitzar-la. Quan has dit baixar a recuperar-la ja és la sí, de l'home, no? Exactament, ella pot ser un bussejador o podria ser un robot si fos algo que estiguera molt fondo, és dir, però la idea és poder detectar-ho des de la superfície fent servir una tecnologia que està a l'abast de, per exemple, del campus de Gandia, però també moltes de les sondes, de les ecosondes que a vegades fan servir els pescadors, pues en xicotetes adaptacions podrien ser perfectes per a poder buscar-les. Jo no sé si vosaltres entreu des del principi, és a dir, el per què l'interès de buscar esa, de trobar aquesta teledetecció de les xarxes és perquè hi ha una quantitat preocupant de xarxes perdudes, hi ha una quantitat preocupant de peixos, d'altres espècies que es veuen
enreixades, enreixar-ses? Sí, és una cosa que passa en molta més freqüència de la que pensem, perquè el que passa és això que comentàvem, i aquestes xarxes s'han quedat en el fons, sí. I no es veuen, i ningú, només els bussejadors que poden passar per ahí, de quan en quan se les troben. Quan uno se les troba se dona compte de l'efecte que estan tenint. Fa uns anys, així a prop, ne varem trobar una, que després en un dels projectes del GALP l'associació Ucrante les va reflotar, i aquestes xarxes cada setmana, hasta que se varen traure, se veia com enganxaven peixos diferents, és a dir, estaven contínuament pescant. Aleshores, claro, això, pensant en el món de la pesca, és dir, bueno, és un competidor que no trau ningú rendiment, l'únic que està és afectant negativament al medi natural i també al pescador, que pot tindre un aprofitament econòmic, és a dir, estan matant peix sense que servisca absolutament per a res. I a vegades això és inevitable, el pescador la pot haver perdut com a conseqüència d'un temporal, i a vegades simplement pues, són xarxes que han quedat abandonades, inutilitzades, pues, perquè no eren d'un pescador professional que les valorava, sinó que eren d'un furtiu que en el moment que ha aparegut la patrullera pues, l'ha deixat ahí i era algo il·legal que estava fent i no... Fent alguna cosa il·legal que damunt provoca aquest atemptat, podríem dir, a la població... I que continua fent mal. Sí, així és. Passem a l'altre projecte. Clar, crida l'atenció, si parlem mejillons com a filtradors o purificadors del medi. Això què significa? Sí, mira, molts bivalves, les ostres, les clòxines, els mejillons, els musclos, però les petxines, molts dels organismes bivalves que coneguem, viuen filtrant l'aigua. I filtren matèria orgànica i fitoplàncton que hi ha. Mira, un dels problemes importants que té la zona costanera al llarg de tot el litoral mediterrani, però fonamentalment el litoral mediterrani europeu, és a dir, on tenim les aglomeracions urbanes més grans i la major industrialització, és que una part important dels nostres vessaments, de l'aigua residual que hem fet servir, acaba en el mar. I per tant estem fertilitzant en excés i els sistemes. És a dir, el que tot el món pot haver sentit en la premsa és tots els problemes del mar menor que està mort per l'entrada de nutrients, se parla si són nutrients que venen de l'agricultura o venen de les aigües residuals, però independentment d'això, l'entrada de nutrients i de material orgànic el que me genera és un problema important per a l'ecosistema que pot induir la mort pràcticament d'aquest ecosistema. Pot carregar-se tots els organismes que n'hi ha, perquè n'hi ha situacions d'esgotament de l'oxigen, mort dels organismes, i per tant el sistema va empobrint-se a poc a poc. Una manera de millorar aquesta situació és retirant aquests nutrients, aquesta mateixa matèria orgànica que entra al sistema. Entonces, un organisme ideal per a retirar-ho és aquell que filtra l'aigua, que està filtrant litres i litres, metres cúbics diaris, molts metres cúbics diaris d'aigua, i retira tot el que ha d'ell i serveix d'aliment. Si nosaltres després arrepleguem aquest organisme i el traiem fora, el que estem duent és tota la matèria orgànica que ja permet el créixer. Això que és algo que se fa habitualment en el procés de cria de la clòxina, sí. Pues en els alfacs, en el port de València, en les ries gallegues, se pot fer també en llocs on no estem acostumbrats a que això es faci, per exemple, les nostres costes, és a dir, llocs que poden tindre una situació d'eutròfia molt per damunt de lo que seria una situació tròfica, molt per damunt de lo que seria acceptable, com per exemple pot ser tota la zona nord de València, tot l'entorn de l'emissari submarí de Pinedo, la part sur del port de València, però també l'entorn del port de Gandia, la platja de Venècia, l'eixida del Serpis, vale? Tot és la zona on poca l'emissari submarí de Gandia, totes aquestes zones podríem ajudar a millorar-les ambientalment en quant a la qualitat d'aigua, simplement tenint aquests organismes que estan ahí. Aquests organismes viuen normalment en un substrat dur, en pedra. Entonces, l'únic que n'hi ha que fer és buscar el sistema adequat per a poder mantenir-los en l'aigua, en suspensió, i que vagin filtrant, i després retirar-los. Uno pot pensar, bueno, aquests organismes normalment els gastem per a menjar.
és a dir, tenen una utilitat. Si nosaltres hem col·locat mejillons per a netejar i exactament els hem ficat on està la sortida de les aules de l'emissari, que encara que estan depurades, pues, lògicament arriben contaminants al medi, per això volem millorar la qualitat. Però hi ha un plan B, claro. No per al consum humà. Exactament, nosaltres podem fer gastar-los per altres coses. Doncs una de les possibilitats que hem estat estudiant és la producció de metà. Ara, avui en dia que se parla tant del problema que tenim en el gas, per una altra banda, és dir, anem a tindre que anar reduint les emissions de diòxid de carboni a l'atmosfera i, per tant, pues, gastar gas té que ser una cosa que se vagi reduint, però tenim que ser realistes i avui en dia seguim gastant calefacció a les cases, molta gent encara cuinem en gas, fem servir el gas per a moltes coses, per tant, l'estar obtenint gas de la matèria orgànica que han filtrat aquests organismes i del propi creixement dels organismes per a millorar la qualitat ambiental del Mediterrani, doncs em semblava que era una bona idea. Doncs és possible, és a dir, els mejillons creixen bé, podem obtindre un bon rendiment en la producció de metà, les valves, les conxes d'aixes clòxines, ajuden a estabilitzar la producció del metà. Al final també és carbonat de calci el que tenim i ens ajuda a millorar l'eficiència d'aixe sistema. I si en algun moment en tingueren massa, podem gastar-les per a material de construcció, perquè és carbonat de calci, és aragonito, però també alguns companys nostres en la universitat les han estat fent servir per a la retirada de fòsforo de les aules residuals. És a dir, que ens podrien ajudar a millorar la depuració de les aules. Bueno, la veritat és que ahir aconseguissis un cercle... Sí, és un poc aquesta idea de l'economia circular. Sí, això que era un residu que estava en l'aula i que l'únic que ens genera són problemes en el medi, anem a treure-li tot el rendiment que puguem fent-ho servir per a diverses coses. És dir. En quin punt podem dir que es troba aquesta investigació? Este projecte se demana el finançament per a dos anys, doncs ara estem acabant la primera part. Tenim les dades del creixement dels mejillons en les aules que tenim així, en els punts pilot que hem seleccionat. Tenim els ensaios de metanització, que també han funcionat molt bé, i el que ens queda és, per al segon any, és fer l'escalat i el sistema d'anclatge per a poder tindre aquestes estructures en el medi d'una forma, diguem, ja, entre cometes, industrial, és a dir, portar-ho a la realitat. No seria encara la realitat, però sí que faríem tots aquests càlculs de com tenen que estar anclats, quins tenen que ser els flotadors, com tindria que ser l'autorització que ens donara o que donara la Marina Mercant, costes, com se tindria que senyalitzar, perquè al final el que tindríem és un polígono d'una zona marcada on hi ha algo molt semblant a el que podria ser una piscifactoria. El que n'hi ha són sistemes de clòxines o d'ostres que estan millorant la qualitat de l'aula. Jo crec que és més difícil que s'aconsegueixen, paguen la pena, no? Justifiquen tota aquesta inversió de temps, de diners. Sí, i de fet hi ha una cosa, és dir, vale, el sistema no és rentable perquè no se busca una producció per a l'alimentació, és a dir, però la producció de metan fa que se convertisca en pràcticament rentable. Aleshores, la rendibilitat la podem trobar. L'anem a trobar segur, i a banda, pues, des del punt de vista de l'apoyo que pot tindre per part d'una administració, al final la Unió Europea el que ens reclama, el que reclama l'Estat és que plantege quines coses va fer per a millorar la qualitat de l'ambient natural, és a dir, tota l'estratègia, tota la directiva Mar de l'Aula que es va plantejar en la zona costanera passava per dir en quin estat estan les costes i què vas a fer com a país per a que això vagi millorant a poc a poc. Bueno, pues, això és una de les idees que hem posat en marxa per a poder dir, mira, el que anem a fer per a millorar és criar clòxines en algunes zones per a millorar
per a millorar la qualitat. Fer uns adossaets per a les clòtxines perquè facin el seu treball. Sí, realment l'espai que s'ocupa és relativament poquet, és dir, que inclús pensant en dir, bueno, és un espai en el que els pescadors tindrien més dificultats o hi hauria una àrea restringida a la navegació, és mínima, és dir, és pràcticament imperceptible. Es queda poc de temps, Miguel, però jo no voldria, perquè això són dos línies dels bàsiques de lo que és el treball que esteu fent d'investigació, no?, per a millorar tot aquest espai marítim. També esteu treballant sobre el cram blau en l'Albufera, una altra línia, sistema de producció de llagostins en biosfera, i també processos reproductius de la petxina així en les nostres costes, no? Sí, és dir, el tema de la petxina, que va ser la pesqueria va entrar en col·lapse i se va tancar en el 2014, en el 2015 ja s'ha deixat de pescar. Sí. Bueno, pues nosaltres hem estat treballant tot aquest temps, hi ha molts factors que no es coneixia bé, que com podien estar afectant a aquest procés de reproducció, i continuem treballant en el tema, tant des de l'anàlisi genètic de les poblacions, la viabilitat, el subministre de larves, és a dir, buscant en quin procés se veu afectada l'espècie i per a tratar de posar-li solucions i que l'espècie se recupere. És a dir, això és una carrera de fons i nosaltres no parem. No parar. Per cert, tots aquests temes que estem així comentant, si alguna persona dius, quin món més interessant. Així en el campus, des d'ahir fa poc, ja s'ha recuperat la normalitat en el nou curs universitari. T'he presentat com a... Tu estàs en el màster d'Ecosistemes Marins. En el campus de Gandia està la possibilitat, anem a recordar-ho, de formar-se per a treballar en aquest sector. Se pot estudiar un grau de Ciències Ambientals, se pot estudiar ja en una especialització més vinculada al medi marí, en el màster d'Ecosistemes Marins i Costaners, i ara en aquest moment també contem amb un doctorat de Ciència i Tecnologia Marina, en el qual un alumne que entre ací al campus pot estudiar des dels 18 anys fins a que acaba la seva carrera... El cicle complet, complexíssim. Completa, seguint un doctor i podent dedicar-se ja a la investigació com un professional de la investigació. Pues si algú li interessa aquestes qüestions, s'acosta per al campus universitari i allí tindrà tota la informació. Miguel Rodilla, moltíssimes gràcies una vegada més per la visita, sempre interessants els seus projectes, i com això continuarà, de ben segur tornarem a tenir una altra xerrada. Moltes gràcies a vosaltres. Fins a la pròxima. Tot això per a respectar i cuidar i tindre sempre ahí el nostre medi marítim amb tota la flora i fauna que hi viu i hem de respectar. Per la nostra part, no res més. Gràcies per estar ahí, per acompanyar-nos, i no res més, que fins al pròxim programa. Agricultor, en Agrosafort te asesoramos sobre los tratamientos más adecuados. Plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos. Disponemos de pastillas enraizantes para plantones y hortícolas. Consulta sobre tratamientos para plagas, los mejores abonos ecológicos. Somos distribuidores exclusivos de Rocinante, tu escudo contra los ácaros, que potencia la actividad biológica, reduce el riesgo potencial para manipuladores y aplicadores y sin problemas de manchado de frutos. Y de Gesta, la mejor solución para luchar contra las malas hierbas de difícil control y el desembarado, lista para su uso, desecación de varetas. Tenemos todo tipo de herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjos, frutales, plantas hortícolas, plantas tropicales, aguacates, previa reserva. Agrosafor, calle Palmera, polígono industrial de Miramar, teléfono 96 280 2087. Agrosafor, la solución a tus tierras y tus cosechas sanas. Agrosafor ha patrocinado el magazín diario de Telesafor.